Hola, matestuberos! Avui anem a veure un concepte de química que es diu la configuració electrònica. La configuració electrònica per què serveix? Doncs ens serveix per saber quina és la forma en què es distribueixen els electrons dins d'un àtom. Llavors, què hem de saber? Hem de saber que dins d'un àtom tenim fins a 7 nivells d'energia. I aquests 7 nivells d'energia tindran 4 subnivells d'energia. Aquests subnivells hem de saber que es diuen S, P, D i F. En aquest ordre. I de què ens hem de recordar? Doncs que al subnivell S podem arribar a tenir 2 electrons. Al subnivell P podem arribar a tenir com a màxim 6 electrons, el D 10 i l'F 14. Això ho utilitzarem tant que al final ens ho aprendrem de memòria, d'acord? Més coses. Llavors, per realitzar la configuració electrònica haurem d'aprendre a fer la regla de les diagonals, d'acord? Fixeu-vos, la regla de les diagonals hem d'aprendre a dibuixar-la nosaltres per quan estiguem a l'examen poder fer-la. Llavors sabem que tenim 7 nivells d'energia, no? Llavors jo agafo aquest paper quadriculat per després poder fer les paral·leles i ser organitzat. Ja veureu per què. Llavors tenim 7 nivells d'energia, doncs els escrivim. El nivell 1, el 2, el 3, 4, 5, 6 i 7. Llavors al nivell 1 només hi haurà el subnivell S. En canvi al nivell 2 tindrem 2 subnivells, l'S i el P. Al nivell 3 què? Quants tindrem? Doncs 3, l'S, el P i el D. Al 4, doncs els 4 subnivells. I al 5 què passa? Només tenim 4 subnivells d'energia, no? Doncs es repetirà S, P, D, F, així fins al final. Quan tenim això, hem de fer unes línies diagonals, perquè la regla és la regla de les diagonals. És per aquest motiu que ho he fet amb quadrícula, perquè ara que farem unes línies paral·leles. Si no ho hagués fet amb un full quadriculat, segurament les línies no em quadrarien. I les lletres no coincidirien. Llavors fixeu-vos. La regla de les diagonals què diu? Doncs que aquests subnivells van apareixent als àtoms en aquest ordre. Sí? Seria... Ens hem d'imaginar que ens posem aquí a la diagonal i comencem a caminar per ella. Llavors, què ens trobem? El primer nivell d'energia, que només té el subnivell S. Llavors, si volguéssim fer la configuració electrònica d'un àtom, anem a veure quin àtom agafem. Per exemple, l'oxigen. Agafem l'oxigen. Llavors, per poder fer la configuració electrònica de l'oxigen, necessitem saber quants electrons tindrà l'oxigen. Llavors, com ho sabrem? Amb la taula periòdica. Jo agafo la taula periòdica i jo què sé? Fixeu-vos, l'oxigen està aquí i el seu nombre atòmic és 8. Sé que és el seu nombre atòmic perquè si miro la taula periòdica, sigui quina sigui, sempre tindrem aquí un esquema. I aquí veus, en aquesta, el nombre atòmic és aquest numeret d'aquí. Llavors anem aquí i l'oxigen té nombre atòmic 8. Llavors torno aquí i jo què sé? Que l'oxigen té nombre atòmic 8. Què ens indicava el nombre atòmic? El nombre atòmic ens indica la quantitat de partícules positives, és a dir, de protons. Què passa? Que aquest oxigen i tots els elements que hi ha a la taula periòdica són neutres. Per tant, perquè sigui neutre, vol dir que haurem de tenir quants electrons? 8 electrons. Així doncs, ara ja podem fer la configuració electrònica de l'oxigen perquè sabem que hem de configurar 8 electrons. I per fer-ho farem la regla de les diagonals. Llavors, com que a mi
no me queda molt bé, jo ja tenia preparada aquí una regla de les diagonals que està més ben feta, vale? Perquè us sigui més fàcil de seguir. Llavors, l'oxigen, 8 electrons a col·locar. Doncs el que us he dit, ens col·loquem en aquesta diagonal i anem caminant per sobre d'ella. Llavors ens posem aquí, caminem per sobre d'ella i ens trobem el nivell US2. Doncs ho escrivim aquí. Això què vol dir? Que de moment hem col·locat quants electrons? 2, no? Perquè el subnivell S pot arribar a tenir 2 electrons. Però hem de col·locar 8, així que hem de continuar caminant per les diagonals. Aquesta ja l'hem acabat, així que baixem a la de baix. I continuem. I que ens trobem? 2S2. I l'escrivim. 2S2. Ara hem col·locat 4 electrons. Encara ens falten 4. Continuo per aquesta diagonal. S'acaba, doncs baixem a la següent. I què tenim? 2P6. Fixeu-vos, si jo posés 2P6, aquí col·locaríem 10 electrons, però vull col·locar 8. Així que aquí posaré 2P4, no? 2 més 2, 4, més 4, 8. Això què vol dir? Que l'àtom d'oxigen té 2 electrons al primer nivell d'energia. I en canvi, en el segon nivell d'energia, en té quants? 2 més 4, és a dir, 6 electrons. D'acord? I així es fa la configuració electrònica. Bé, anem a practicar una mica per a veure si així aneu agafant la idea de com es col·loquen els electrons, vale, dins d'un àtom. Per exemple, anem a agafar un altre element, per exemple, el fòsfor, vale, que té nombre atòmic 15. Llavors, el fòsfor, que és una P, nombre atòmic 15. Com que és neutre, ens hem de recordar que el nombre atòmic ens indica el nombre de protons, que seran 15, i perquè sigui neutre haurem de tenir 15 electrons. I ara ja podem fer la configuració electrònica. Anem a la nostra regla de les diagonals i ens posem a la primera i comencem a caminar per ella. I què ens trobem? US2. L'escrivim. I volem arribar a col·locar 15 electrons, així que hem de seguir per aquí. Acabem la primera diagonal, baixem. Què ens trobem? 2S2. Portem 4 electrons col·locats, hem de continuar. Baixem. 2P6. Ara portem 10 electrons col·locats, així que necessitem 5 electrons més. Continuem caminant i ens trobem el nivell 3 amb el subnivell S2 i l'escrivim 3S2. Ara mateix portem 12 electrons, ens falten 3. Aquesta diagonal ja l'hem acabat, hem de baixar a la següent. I què trobem? 3P6. Llavors, com que només volem 3 electrons, escriurem 3P3. No? Perquè encara que pugui arribar a tenir 6 electrons, aquest nivell no estarà ple, només necessitem 3. Si us fixeu, 10, 12 i 15. 15 electrons col·locats. Aquesta serà la configuració electrònica del fòsfor. I què podem veure? Doncs que al primer nivell d'energia només hi ha 2 electrons. En el segon nivell d'energia en tenim 8. I en el tercer nivell d'energia en tenim 5 electrons. D'acord? Bé. Una altra cosa més que hem de saber. Com es diu l'últim nivell d'energia? L'últim nivell d'energia de qualsevol àtom sempre serà la capa de valència. Vale? Això és important de saber, de cara a Lewis, vale? Quan fem les estructures de Lewis. Això és la capa de valència. Vale? Sempre serà l'últim nivell d'energia. La capa de valència. Vale, anem a fer un altre exemple. Per exemple, el sodi. El sodi, el seu símbol és Na i el seu nombre atòmic és 11. Llavors, si volem fer la configuració dels seus electrons, el primer que haurem de saber doncs que el sodi té 11 protons i perquè sigui neutre vol dir que haurem de configurar 11 electrons. I anem a veure com quedaria. Anem aquí a la primera diagonal i comencem a caminar per ella. I què tenim? El primer nivell, amb US2. Aquesta diagonal ja està feta, baixem a la següent i trobem 2S2 i ho escrivim. Aquesta ja estaria plena, baixem a la següent i que trobem 2P6. Ara mateix portem 10 electrons configurats, no? 2 més 2, 4, més 6, 10. Continuem amb les diagonals. Anàvem per aquí
i ens trobem 3s2. Però nosaltres no volem 2 electrons, només en volem un, no? Per tenir 11 electrons, així que aquí aniria un 1. I aquesta seria la configuració electrònica del sodi. Llavors, recordeu-vos, al primer nivell d'energia en tindríem 2 electrons. En el segon nivell d'energia, 8, i en el tercer, un electró. I aquest últim, el tercer nivell, és la anomenada capa de valència. Vale? Perfecte. Més coses que heu de saber. Ens hem de recordar, vale, que els 7 nivells d'energia que tenim, vale, coincideixen amb els períodes de la taula periòdica. Amb els períodes, és a dir, les files, sí? I els subnivells d'energia coincidiran amb les columnes, vale? Coincidiran amb les columnes de la taula periòdica. Anem a veure-ho. Com es faria això? Hem de recordar-nos, vale, de que tots els elements de la primera columna de la taula periòdica són el subnivell S1. Tots els elements de la segona columna de la taula periòdica tindran el subnivell S2. Vale? Després, des del bord cap endavant, tindrem el subnivell P1, P2, P3, P4, P5 i P6. Com veieu, coincideix amb el màxim nombre d'electrons que podem tenir. I aquests d'aquí anirien des del D1 fins al D10. Aquí seria D2, D3, etc. Llavors, per exemple, imagineu que volem situar l'oxigen i no sabem on estaria la taula periòdica. Llavors, què ens hem de recordar? Que el nivell d'energia ens indica el període. Per tant, màxim nivell d'energia de l'oxigen, el 2. No? És el 2 el nombre més gran. Per tant, l'oxigen estarà a la filera 2, que és el període 2. De moment tot quadra. Ara, en quina columna estarà? Ens hem de fixar amb la màxima lletra i amb els electrons que té aquesta lletra. És a dir, ens hem de fixar la última lletra de la configuració electrònica i agafar el nombre més elevat que té, que és P4. Doncs ara anem aquí i busquem la columna P4, P1, P2, P3, P4. I aquí està l'oxigen i quadra. Ara bé, no direm que està a la filera 2 i a la columna P4, direm que està al període 2 i a quina columna? Sabem que la taula periòdica té 18 columnes, aquesta seria la 1, la 2, aquesta seria la 18 i aquí anem tirant enrere, la 17, 16, 15, 14 i 13. I aquí va de la 3 fins a la 12. Per tant, diríem que l'oxigen està a la fila 2, període 2, columna 16. Aquesta seria la ubicació correcta. Un altre exemple, el que hem fet del fòsfor. Veiem que està al període 3, no? Que és el nivell més elevat. Període 3, últim nivell amb el que hem estat fent la configuració electrònica. És a dir, 1, 2 i 3. Estaria per aquí el fòsfor. A on? Ens hem de fixar ara amb l'última lletra de la configuració electrònica, P3. És a dir, estaria en aquesta columna. Llavors, què diríem? Que està al període 3 i a la columna 15. D'acord? Llavors, si encara teniu algun dubte, us recomano que mireu els següents vídeos que practicarem fent exercicis.